Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Aquí estem, a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de divendres, un dia de la setmana que prioritàriament també volem dedicar al món de la cultura per parlar de diferents qüestions. Avui per parlar de teatre, per parlar de la programació de tardor-hivern de la Sala Trono que es presentava fa uns dies i que, de fet, ja va arrencar la setmana passada en el marc de les festes de Santa Tecla. Ens acompanya l'actor i director de la Sala Trono, Joan Negrier. Joan, molt bon dia. Bon dia, què tal, com esteu? Doncs molt bé, contents perquè a més, tot i que avui fa just un mes, l'1 de setembre arrencava el FIT, el Festival Internacional de Teatre de Tarragona, avui, un mes després, ja teniu plenament operativa la programació de tardor-hivern. De fet, ja vau començar la setmana passada durant les festes de Santa Tecla amb l'espectacle musical Ocaña, Reina de les Rambles, i per tant, ja heu presentat una oferta teatral que ens porta fins al mes de gener i que així d'entrada m'agradaria preguntar-te com la definiries. La temporada teatral, com la definiria? Sí. Pues jo et diria que és una de les més complertes que hem fet. La temporada d'aquest any és una temporada reivindicativa perquè tenim molt de teatre social, molt de teatre reivindicatiu, sobre temàtiques doncs, d'identitat sexual, de gènere, d'un espectacle que parla sobre les agressions homòfobes tan lamentablement en boca de tota actualitat i que, a més, tots els autors d'aquestes 19 propostes tenen menys de 35 anys. Crec que això és el més important. Això demostra que l'autoria jove d'aquest país, evidentment que està amb els motors a tope i que realment tots aquests temes són els que els ocupen i els preocupen. Ja sé que és difícil o pràcticament impossible destacar un espectacle de tot el que programeu, però m'agradaria com a mínim apuntar que almenys, en fi, veient la llista de la programació d'aquests propers mesos, hi ha una coproducció de la Sala Trono, és a dir, una nova aposta de la Trono per produir espectacles, en aquest cas, qui estigui lliure. Què ens en pots explicar d'aquesta proposta? Sí. Jo t'anava justament a destacar aquesta, però no perquè sigui coproducció, perquè no és ben una coproducció. La Sala Trono i la Sala a l'Aurora d'Igualada ens hem unit per fer un suport a la producció. És a dir, Xavi Buixeda portava molt temps amb aquest text, el seu primer text, i amb aquesta proposta de projecte, però no tenia cap porta. Trucava portes i cap se li obria. Un dia va venir amb mi durant la pandèmia, perquè som veïns, i diu, no sé què fer, no sé com fer-ho per tirar-ho endavant, i vaig dir-li, mira, la Trono la tens oberta per tu, jo et conec, ets molt bo, i per tant, si vols venir a estrenar-ho a la Trono, fer una mica de residència i trobem alguna altra sala que ens ajudi, ja és com una porta d'obertura que aquest projecte es pugui fer, no? Que és el que creiem que hem de fer nosaltres, a accionar i incentivar els joves autors i directors perquè tirin endavant projectes. Perquè costa molt que la gent confiï en ells, les productores grans confiïn en ells, però nosaltres som els que hem d'estar al seu costat. I així va ser. A partir d'aquí, quan va tenir el suport de la Trono i de l'Aurora d'Igualada, la Villarroel se'n va interessar i, per tant, faran temporada la Villarroel després de nosaltres. I és això que crec que dona sentit a la nostra feina des de el teatre de petit format fora de Barcelona. És a dir, ajudar a companyies joves a que puguin tirar endavant els seus propis projectes perquè després puguin estar en teatres grans, puguin fer gira i puguin començar a fer-se un nom, que ja et dic jo, que Xavi Buixeda d'aquí un temps ens sentirem a parlar i molt. Amb aquesta iniciativa que ens expliques i amb la programació en general, fa la sensació, vist des de fora, Joan, que cada any, cada temporada, aneu creixent en tot, no? En quantitat, però sobretot en qualitat i en fortalesa com a agent cultural i teatral de Tarragona. Bueno, és una qüestió de confiança, és així. Simplement, cada vegada la gent, les companyies confien més en nosaltres i, per tant, volen venir. Cada vegada el públic és més exigent i ens demana espectacles de més qualitat. Si fem una mica de regressió, l'altre dia parlava amb una espectadora de tota la vida que em va dir el salt que heu fet qualitatiu des que vam començar és espectacular, em va dir, no? Dic, doncs és que estem imparables, vull dir, perquè nosaltres anem seguint aquest camí perquè ja no podem rebaixar la qualitat del que portem, però és que, a més, les companyies també volen venir. Això és una mostra de gratitud i, com deia, de confiança absoluta, perquè, evidentment, nosaltres no podem pagar caché a les companyies i malgrat que vinguin a taquilla,
malgrat els recursos que tenim, que des d'aquí faig una crida, per favor, més suport al teatre i més suport a aquest tipus de propostes, malgrat això, les companyies professionals i potents volen venir a la Trono. Volen venir perquè jo crec que coincideixen diferents factors que fan que aquestes companyies vulguin venir. No voldré dir-te'ls perquè semblarà una mica pedant o semblarà... Però aquest any durant el festival ens han realment regalat les orelles d'una forma molt, molt, molt sincera i d'acord. Quan parles de fer una crida a tenir més suport, et refereixes al públic, et refereixes a les institucions, et refereixes al mecenatge privat? Em refereixo a tot. És a dir, al públic, l'excloc, perquè hem hagut de pujar l'entrada de 2 euros, ningú s'ha queixat, ningú ha registrat i seguim omplint el teatre. Ara, passant de tecla, 2 funcions cada dia. He fet 8 funcions en 4 dies i estaven plenes les 8 funcions, no? Malgrat aquest augment de 2 euros, que el que fa és, evidentment, que les taquilles d'aquestes companyies, les liquidacions, siguin més altes, bàsicament, per elles. Però sí, parlo de les administracions i del mecenatge privat. Hi ha un clar suport, no?, moral i de boca, no?, i de galeria, que dic jo, però realment en els fets m'agradaria que fos més palès. Heu presentat una programació de 33 espectacles per 5 mesos fins a finals de gener. A més, tot això ho heu presentat, és evident que està treballant 30, des de fa... 33, no, 19, 19, 19. Però 33, 33 funcions... és més festival i temporada. Ah, doncs, perdó. Sí. 19 espectacles en 5 mesos, però anava a dir que just enganxat amb el Festival Internacional de Teatre, no?, amb el FIT que va ser a principis de setembre. Tot això com ho feu possible? Perquè la vostra estructura també és molt petita, no?, de personal. Sí, és el que deia des d'aquí. Són molt pocs. Si llegiu la crítica que ens va fer l'Oriol Puig a Núvol, a la revista Núvol, sobre el festival que va venir, és que em sembla meravellosa i és una radiografia clara, clara del que és del FIT. Acaba dient, i tot això ho fan 5 persones, perquè som 5 persones les que estem treballant dia i nit, perquè estem treballant dia i nit, dormim molt poc o gens al festival, i això no pot ser. És a dir, això no pot ser. Jo he de... Evidentment, ens agrada molt el que fem, que la gent s'ho passi molt bé, que la programació sigui bona, però l'equip humà s'ha de cuidar. No podem treballar com el segle XV i hem de poder disfrutar-ho també nosaltres al màxim, això. Per això deia el de les aportacions i que les administracions vegin que realment ho hem fet amb 5 persones, un festival que en qualsevol altre lloc hi hauria un equip de 15 o 20 persones. Escolta, ja que parlem del... Dit això... Digues. No, dit això, sí, és cert que la roda de premsa de la Sala Trono, clar, vam dir que portem 19 espectacles a la Sala Trono, però n'hem portat 11 espectacles i 2 showcases al festival. Per tant, això fa 30 i pico espectacles que portem a Tarragona en 5 mesos. Jo crec que això és... un miracle. És un notición per la ciutat. És a dir, i tot això a igual a molt pocos euros, m'explico, de costos administratius, vull dir, que crec que el que hem fet per la ciutat a nivell teatral, bueno, doncs és molta, molta, molta feina. Ara et comentaré unes declaracions que ha fet aquesta setmana en aquest programa la consellera de Cultura de l'Ajuntament, Inés Soler, però abans, ja que estem parlant del FIT, i el FIT del 2022 com serà? T'ho pregunto perquè a nivell de calendari la pandèmia us va obligar a retardar les dates habituals del mes de juny a principis de setembre i tant el 2020 com el 2021 l'heu fet els primers dies de setembre. De cara al 2022, tornareu al mes de juny o ja us agrada aquesta nova ubicació en el calendari? No, jo crec que ja ens quedem al setembre. Realment hem rebut molts inputs bons sobre aquestes dates. Aquest ajornament per causa de la pandèmia ens ha afavorit, va venir més públic l'any de la pandèmia, però no ho vam quantificar ni valorar perquè pensàvem que era un any que no es podia valorar perquè era un any que havia de borrar-se del mapa, però aquest any hem vist que si realment la corba anava pujant i molt, i molt, i molt. No? Hem tingut molts més abonaments que l'any passat, ha exaurit un munt d'espectacles, però d'espectacles de teatres grans com el Tarragona o el Metropol. No?
Llavors, si ens quedem ja la primera setmana de setembre, és una setmana que, a més, fa menys calor que a la final de l'última de juny. La gent encara està a mig de vacances, encara no s'ha reincorporat a la feina i realment tothom diu que li agrada més. De fet, també serem els primers a arrencar la temporada, perquè abans doncs, era Fira Tàrrega, ara doncs, ens avancem a ells per no solapar-nos i serem els primers a arrencar la temporada teatral de Catalunya. I sí, ens quedarem allà. Com serà? Jo ja estic pensant, perquè l'any que ve ha de ser algo molt gros. I estic ja pensant, evidentment, en la programació. Estic ara mateix a Madrid també parlant amb gent per entre d'altres coses, pel FIT, però jo el que sí que tinc clar és que si no hi augmenten les aportacions per aquesta edició, el FIT no podrà créixer de cap manera. I ho tinc molt clar perquè jo, abans que tot, defenso la integritat física i la salut dels meus treballadors. És a dir, que amb l'estructura actual heu arribat a un sostre i que per fer un salt endavant com a festival necessiteu més aportacions per, entre d'altres coses, fer créixer l'estructura personal que el faci possible, no? Exacte, tu ho has dit. Nosaltres ja no podem fer un festival com el d'aquest any. Al nivell d'aquest any ja no el podem repetir, ho dic clarament perquè és que morirem. De veritat, és així, eh? No podem fer-ho. Llavors, necessitem més personal, però és que a la vegada també, com deia de la Sala Trono, el FIT també necessita augmentar la qualitat dels espectacles. I tot això es tradueix en diners. Aquest missatge que expressa en públic Joan Negre segurament li pot emplaçar, li pot comentar, li pot explicar a la consellera de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona. Joan, et volia comentar que aquest dimecres, en aquest programa, a Ràdio Ciutat de Tarragona, Inés Soler anunciava que el Teatre Metropol, una de les seves prioritats en aquests 2 anys que queda de mandat, és redactar un projecte que inclogui una escola municipal de teatre i recuperar, en fi, el que va ser una escola municipal de teatre als anys 80, i que aquesta és una prioritat que vol comptar amb moltíssima gent del món teatral, amb vosaltres, evidentment. Així d'entrada, què et sembla que sigui aquesta una prioritat? Joan? Sí, hola. No sé si has escoltat la pregunta. No, perdona, no he escoltat. Doncs, la consellera... Sí, la consellera de Cultura de l'Ajuntament, Inés Soler, ens explicava aquest dimecres, en aquest programa, que una de les seves prioritats és crear una escola municipal de teatre i que vol comptar amb tots els agents teatrals de la ciutat, com vosaltres i molts d'altres. Què et sembla la idea de recuperar això, el que va ser ja una realitat als anys 80 a Tarragona? A mi, home, clar, em sembla, bueno, sí, em sembla una molt bona idea, sempre que es faci ben fet. Jo crec que Tarragona, i no només la ciutat, sinó el camp i la província, necessita que hi hagi un centre de formació teatral, com tenen Lleida, com té Girona, però realment, com il faut, és a dir, amb un professorat, amb un clúster de professors en actiu, professionals, i que donguin sortida a tant de talent que des de la Sala Trono estem potenciant perquè n'hi ha i que no poden quedar-se a Tarragona i que, per tant, han de marxar i tenim una fuga de cerebros important a la ciutat. Tant de bo es faci. Jo, tant de bo aquell edifici es rehabiliti perquè és una meravella, perquè fa molta pena tal com està i perquè hem de poder tenir un espai com el Metropol habitable, practicable i obert a tota la ciutat. El Metropol acull la Sala Trono ja des de fa un temps. Acabem, Joan. Tu mateix deies que heu augmentat el preu en 2 euros, el preu de les entrades. Imagino de totes maneres que a nivell d'abonaments, descomptes per la gent jove, tot això més o menys ho manteniu, i m'imagino que també manteniu l'estructura horària, no?, dels espectacles, bàsicament entre divendres i dissabte al vespre i diumenge a la tarda. Més o menys sí, és així? Sí, vull dir, exacte. Els descomptes segueixen, evidentment, per tothom, per joves, per òmnims, per tothom, i hem mantingut també, la pandèmia ens ha ajudat a mantenir l'horari de les funcions. Vam avançar-les a les 8 de la tarda, a la gent li ha agradat molt, també ha respost, i per tant mantenim divendres i dissabte a les 8 de la tarda i diumenge a les 6:30. Això vol dir que divendres i dissabte tu a les 9:15, 9:30 ja ets al carrer, per tant per poder anar a sopar i no arribar tard a casa.
Doncs amb aquestes informacions pràctiques, podríem dir, acabem aquesta conversa amb el Joan Negrier, l'actor que avui ens parla des de Madrid, pensant ja en el FIT del 2022, entre d'altres coses. El director de la Sala Trono avui ens ha fet uns apunts d'aquesta programació que ja està en marxa i que s'allargarà fins al proper mes de gener, i hem parlat amb ell també del Festival Internacional de Teatre de Tarragona. Joan Negrier, moltes gràcies, molta sort i que vagi molt bé. Bona temporada. A vosaltres, com sempre, gràcies. Adéu, adéu. Gràcies al Joan Negrier, el director de la Sala Trono, avui, divendres, aquí al Bon Dia Tarragona de Ràdio Ciutat de Tarragona.